Una part dels arxius històrics decomissats a Salamanca ja són a mans dels seus propietaris. Moltes famílies, entitats, partits polítics i sindicats han pogut recuperar una part de la seva història amb l'entrega que fa uns dies l'Arxiu Nacional de Catalunya els va fer dels documents que el franquisme els va prendre fa més de 70 anys. Han passat 6 anys des que va arribar la primera remesa de papers i durant tot aquest temps l'Arxiu Nacional els ha estat digitalitzant i catalogant. Hi ha llibres, actes de reunions i carnets i cartes amb les quals es podrà restituir una part de la memòria històrica de Catalunya a partir de petites històries particulars. N'hem conegut dues, els llibres de la biblioteca particular que ha recuperat la Teresa Rovira, filla del periodista i polític Antoni Rovira i Virgili, i el fons més ampli, els 10.000 documents que ha recuperat el sindicat UGT. Amb només dues nits, la Teresa, de 93 anys, s'ha tornat a llegir la primera novel·la que va tenir entre les mans, un dels volums d'una col·lecció completa de Dolors Monserdà que el seu pare, el periodista i polític Antoni Rovira i Virgili, li havia regalat quan tenia 12 anys. En feia més de 60 que aquest llibre i 200 més de la biblioteca particular de la seva família estaven decomissats a l'Arxiu Històric Nacional de Salamanca. Els ha pogut recuperar perquè alguns estaven dedicats pels autors al seu pare i d'altres perquè ella mateixa els havia catalogat abans que comencés la Guerra Civil. L'estiu del 38 jo estava estudiant a l'Escola de Bibliotecàries i em vaig dedicar a classificar els llibres del meu pare amb la classificació de les biblioteques, la classificació decimal que se'n diu. Quan es va dir doncs, per demostrar la propietat de llibres, el que vaig deduir. Es veu que la vaig replegar jo. Aleshores hi vaig posar el meu nom, també, i la vaig llegir. La Teresa i la seva família van marxar de Barcelona dos dies abans que hi entressin les tropes franquistes el gener de 1939. I el dia 2 d'abril i es van presentar davant de casa nostra, a Horta, la casa que jo havia nascut i que vivíem. Es van presentar un camió, que hi havia policia, hi havia falangistes, van esbotzar les portes i llavors es van emportar, ho diu ben clar, diu 57 sacos de libros i em sembla que diu atados de libros de mayor tamaño. De tots els llibres que tenia, a la maleta només se'n van dur un. Una antologia que es deia Presència de Catalunya, que era tot de poesies dedicades a Catalunya. Vaig pensar que seria una mica de companyia. Van marxar a l'exili a França, primer a Montpellier i després a Perpinyà. Ella va tornar uns anys més tard per recuperar la casa de la seva família i de mica en mica els records que hi havia deixat abans de la guerra. La biblioteca del seu pare estava formada per més de 4.000 llibres i l'arxiu de Salamanca n'hi retornarà 250. A més que són uns quants llibres que s'han recuperat. Però de totes maneres jo dic que només estic contenta perquè l'alcalde de Salamanca un moment donat va dir que abans passarien per sobre el seu cadàver, que no s'emportarien cap llibre de Salamanca. Dic, doncs mira, es veu que han passat per mig del seu cadàver ara. Sis anys després que els papers de Salamanca arribessin a Catalunya, l'Arxiu Nacional va lliurar a la Teresa i a 85 particulars, partits i entitats més la documentació decomissada pel franquisme. El material històric ha arribat als hereus del polític Francesc Cambó o als del pedagog Pau Romeva, a històrics partits com el PSUC o Esquerra Republicana. Durant tot aquest temps, l'arxiu ha estat catalogant i digitalitzant 1.700 lligalls i 580 llibres. Encara falta, però, una quarta part d'arxius per retornar. La remesa s'havia d'enviar el mes de desembre passat, però la comissió mixta del govern espanyol i la Generalitat no es va reunir per fer-ho efectiu. Queden encara masses papers per retornar. Esperem que ben aviat, després del canvi de govern que s'ha produït a Madrid, això comenci a ser un fet. Malgrat tot, hi ha molta part de la documentació i fotografies que s'han perdut, perquè tot el que es va requisar va servir per crear fitxes policials per la repressió. Si comparem les actes de la requisa, que totes elles s'han conservat, amb el que realment s'ha conservat en el Centre de la Memòria Històrica, es veu que únicament han arribat fins a nosaltres una part molt petita del total requisat, perquè van ser les mateixes actuacions dels fiscals i dels tribunals els que van anar eliminant aquella documentació que no tenia interès per la repressió. És a dir, què ha quedat conservant-se a Salamanca, que és el que han retornat? Doncs documents on surten noms de persones, fitxes, carnets de militants, correspondència, llibres d'actes.
El fons de la UGT és el més ampli que s'ha pogut recuperar, 10.000 documents, però n'hi va haver molts més que es van destruir en el mateix arxiu de Salamanca. Aquests documents, per exemple, ens consta que s'han de fer pasta de paper, ens consta que els guàrdies civils que els custodiaven tenien fred, que els cremaven a les estufes per passar una mica millor aquelles estades a Salamanca. Per un paper, un d'aquests papers, podia jugar a la vida. Un paper d'aquests et representava que et podien afusellar. La UGT es va volcar a la defensa de la República i molts dels seus afiliats van anar al front de manera voluntària. Els documents confiscats als locals del sindicat van servir al franquisme per identificar els que havien sobreviscut i no s'havien exiliat. Cada una d'aquestes persones entrava aquí per diferents motius i representava un pas important en la seva vida. Aquestes persones han vingut a la UGT preguntant: què sabeu del meu avi? No tinc cap document, només sé que va morir al camp de la Bota, només sé que va morir en un camp de concentració i no han pogut donar resposta. Llavors, per nosaltres serà una satisfacció enorme també tornar la identitat en aquestes famílies i poder recuperar, recordar els valors que van presidir aquesta lluita sindical que hi va haver abans i durant la guerra. De moment, l'Arxiu Nacional guarda els documents de la UGT, però és una de les poques entitats que ha decidit en un futur custodiar la seva documentació a la seu de Barcelona, el lloc d'on no haurien d'haver sortit mai. Al sindicat li queden per endavant moltes hores per rellegir la seva pròpia història.